Hola, sóc el Pere del Club de Lectura de Joves i us porto una recomanació una mica irònica, tenint en compte el context actual, que és El caminar, de Henry David Thoreau. És un assaig bastant breu on exposa la seva filosofia sobre el caminar, i bueno, un caminar alegòric i no tant, i el que implica. I com que bueno, hi ha molt temps per llegir, també us recomano L'art de veure les coses, de John Burroughs, que bueno, també és un pensador bastant a la mateixa línia que Thoreau. I també, bueno, aquí és una antologia d'escrits seus on parla sobre la natura, home, i reflexiona sobre la condició humana i coses vàries. Sí.